Com que es va construir l'aeròdrom 329, justament com que aquest aeròdrom el vigilava un conjunt de soldats de l'exèrcit de terra que dormien a Ca l'Arnau, doncs per ells es va pensar de tenir un refugi antiaeri sota terra que els pogués protegir en cas de que l'exèrcit contrari, l'exèrcit nacional, volgués bombardejar-los. O sigui, si l'exèrcit d'en Franco hagués descobert que en aquella casa hi havia una partida de l'exèrcit i que vigilaven tot l'aeròdrom, doncs és possible que haguessin bombardejat. Per tant, van fer construir aquest refugi antiaeri a sota terra, molt a la vora de Ca l'Arnau, perquè els soldats tinguessin temps de refugiar-s'hi. Creiem que cap a principis del 1938 va ser quan van començar a demanar a certs paletes constructors del poble de Montornès i de Montmeló que construïssin el refugi. Creiem que devia ser mitjans de 1938. Aquest refugi el van construir paletes joves de Montornès i de Montmeló. I diem joves perquè aquí sí que tenim en l'arxiu uns documents que ens diuen que aquests paletes haurien d'haver anat al front a lluitar en guerra, per la seva joventut, devien tenir entre 25 i 30 anys, però aquesta carta que tenim a l'arxiu els deslliura, o sigui, l'exèrcit els deslliura a condició que es quedin a treballar en l'aeròdrom i construeixen el refugi. Per això està tan ben construït el refugi, ja fa més de 70 anys que aguanta, és una meravella constructivament i està molt ben fet. I era perquè ho han fet professionals i d'aquí, de la terra.